Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, el meu nom és Joan Oleaque, vaig néixer a Catarroja el 1968 i sóc periodista, escriptor i professor de comunicació a la Universitat Internacional de València i estic encantat d'estar ací. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la crida del nostre programa. I vaja, no?, començarem en aquesta entrevista en una frase així típica que se diu, que a mi m'agrada, que és normalment quan algú d'una altra localitat va a algun lloc sempre pregunten, bueno, i en este poble què feu per a divertir-vos? Tu vas néixer a Catarroja en el 68, què fèieu en Catarroja així a mitjans dels 80 per divertir-se? A mitjans dels 80 se feia moltes coses, però molta gent... primer menys, però després va anar a més, anava a algunes de les discoteques més avançades del moment, que estaven situades no allí, sinó més bé en la Ribera. Però hi havia moltíssima connexió entre el que és l'Horta Sud i la Ribera en aquell moment a nivell d'oci. I molts, pues anàvem allí. Bé, com suposa que ja tot el món pot endevinar, anem a parlar un poc, no?, d'allò que s'ha anomenat de moltes maneres, entre d'altres noms, Ruta d'Estroll, després la premsa o alguna premsa ho batejaria com a Ruta del Bacalao. Joan, tu eres periodista, s'exercita en diversos mitjans, no?, entre ells el Temps, també és professor a la universitat, i ara mateix estàs presentant un llibre, encara que és, podríem dir, no?, la reedició d'un llibre que ja editares fa uns quants anys, que es diu En èxtasis, el bacalao como contracultura en España, i que està publicat per Berlín Libros. Sí, efectivament, és una adaptació del que jo vaig publicar en valencià en l'any 2004, però té un cert lifting, o important lifting en determinats aspectes. El més important o alguns dels més importants dels quals, un d'ells és el pròleg, que és l'autotreme Kiko Amat, que és un escriptor que potser molta gent conega, i jo sóc molt, bueno, sóc molt admirador, i també el meu editor, que és el que va tenir la idea i va fer el camí per a que ell escriguera el pròleg. És un pròleg que és molt llarg i és una visió quasi complementària del que és el llibre, i després hi ha una seriosa actualització del contingut. Vull dir, en 13 anys jo penso que hi havia prou coses que tenien que canviar-se, no allò que era essencial, però sí que algunes coses que pense que se connecten millor en fenòmens actuals, com és la enorme massificació de la música de ball comercial a nivell global, no? I com també en aquest fenomen se va passar d'una situació molt avantguardista a una molt comercial, i jo connecte d'alguna manera el que va passar a València, perquè aquí va passar abans. I també alguns aspectes que jo, bueno, he volgut canviar de l'edició original, perquè crec que en aquesta ocasió se facilita més que la persona, una doble lectura, una per la gent ja iniciada que conega el fenomen, i una altra per la persona, per la gent que no en tinga la menor idea, no? Que és una cosa que a mi sempre m'ha preocupat molt, no? Vull dir, que fer entendre coses que són aparentment senzilles, però que en realitat són complexes per a la gent que siga aliena al fenomen. Jo crec que el llibre, una de les coses que volíem fer era que complirà aquesta doble funció, que cobrirà les expectatives dels iniciats i que arribarà també a la gent que no sapiguera de què anava el fenomen. Aixina, per posar-nos un poc en context, la primera pregunta és en què va consistir este fenomen o què és la Ruta d'Estroll? A veure, per a ser... una cosa que és interessant dir és que la situació aquesta no tenia nom, Vull dir, la gent que la practicava
anar de festa, de tal manera que l'única festa valenciana era aquesta. O sigui, l'única festa que anava lligada a un topònim, és a dir, en aquells anys, quan se parlava de festa valenciana fora de València, el que significava era anar a discoteques d'avantguarda, no? ¿Vale? El terme ruta acaba posant-se més o menys de moda per una banda i el bacalao per una altra, ja l'explicaré. En quant al terme ruta, se parla perquè realment s'acaba creant de manera quasi involuntària un circuit de discoteques. Per què? Perquè en aquell moment, en determinades zones de València, hi ha la potestat, es dona la potestat de que se puga obrir a unes hores que són diferents de les habitualment de les que són habituals per a les discoteques convencionals. És a dir, s'acaba creant una llei d'horaris especials, per a aquelles zones on no molesten el veïnat, etc. No? I això facilita que hi hagi discoteques molt ben preparades, és a dir, que no són forats, fastigosos, etc., amb uns horaris intempestius. Val? Això, com acabo de dir, genera la possibilitat d'anar d'una a una altra, que no vol dir que obligue o que realment se fera una processó perquè sí, no? Sinó que realment el qui volia la podia fer i estava ahí. No? Per això se crea el terme ruta, no? I anar de ruta un poquet pues, s'aplicava a anar d'aquestes discoteques, que no era qualsevol discoteques, sinó bàsicament discoteques que estaven situades en la carretera del Saler, i discoteques que estaven situades en alguna part de l'interior. Però rara vegada se barrejaven, tot i que n'hi havia gent que sí que ho feia, no? Entre altres coses, perquè les del Saler, n'hi haurà oient que no opina així, però les del Saler sí que estaven més lligades a algun aspecte més estètic o més glamurós, diguem-ne, i les de l'interior, diguem-ne, que estaven més lligades a la música i un aspecte un poc més per a la gent un poc més popular, no? Després, el terme bacalao va existir sempre aplicat, o des de feia molt de temps, aplicat a un tipus de música que consistia en punxar moltíssima música que tenia que veure amb les corrents internacionals que estaven de moda i que no podia escoltar-se en cap altre lloc que no fora discoteques d'aquest estil. En Alemanya, en Anglaterra, etc., clar que hi havia llocs xicotets, garitos, on se podia punxar música d'aquest estil. La diferència era que les discoteques de València, certes discoteques de València situades, a més, en zones de platja i en pobles, que no funcionaven de manera comercial, és a dir, que no havien pogut fer camí punxant música convencional, apostaren per punxar a causa d'una sèrie de personalitats que passaren per les cabines, música estranyíssima, que no hi havia manera d'escoltar, i que ells sí que tenien accés a fer-ho perquè eren moderns, perquè havien viatjat a Londres, perquè estaven al dia, etcètera, i tal, i que tenien la possibilitat d'experimentar punxant això per a centenars, al principi, després milers de persones en grans espais, que no estem parlant de garitos, xicotes que estaven en mitjà de la ciutat, no? Estaven en grans discoteques de platja, que fins a aquest moment, doncs, se punxaven aquests llocs, era funky, bàsicament, no? Estos trencaren amb allò, s'ho carregaren tot i començaren a punxar Cabaret Voltaire, Lynn Lovitz, Clàssic Nouveau, punk antic, oldies que a ells els agradava, com Patti Smith, Fleetwood Mac, barrejar discos de l'electro primitiu que venia d'Estats Units, lligat aleshores a l'incipient hip-hop, tot i que això era lo de menys, era molt més blanc, no? Un combinat que rarament, sobretot venia d'Anglaterra, però no només, que se barrejava, la gràcia del qual era en barrejar música que aparentment era impossible de barrejar i de ballar. Val? Això, n'hi ha la manera d'entendre un poc com es diu el bacalao. Bacalao se deia, per exemple, quan hi havia molta festa, molta gent, sí que si hi havia en aquella època, com va dir la paraula guai, no? Pues de dir, ostres, quin bacalao n'hi ha aquí i tal, no sé què. Podríem dir, no, que el bacalao era el sinònim del temazo, pot ser. Algo així, no, però no exactament. O sea, també se deia, si hi havia un bon ambient, se deia que ostres, que bacalao n'hi ha aquí, o que no sé què. S'aplicava a tot, a moltes coses. I a mi em conta Juan Santana,
Santa María, que és realment un dels pares fundadors d'esta història, no? Carlos Simós, un altre, per supost, és el dixo que central de Barraca, la persona molt important per entendre tot, no? José Conca després, Toni el Gitano, Toni Vidal, Vicente Pizco tenia molts noms, no? Però a mi em va dir Juan Santamaría, que és un poquet la persona que va ficar la música d'importació a l'abast de la resta i la persona, l'engranatge primer al qual tenim que rastrejar qualsevol altre camí, que ell quan estava en una tenda de discos que es deia Zigzag, ahí anava pues, una persona a comprar música i tal, que era de Sagunt o no sé què, i aquí començar a posar-me, pues, ostres, esta música, quin bacalao, tu, quin bacalao de música, tal, i al final, pues, el tipus aquest de música, que no tenia cap manera d'anomenar-se, perquè barrejava tot tipus de corrents que estaven de moda, se li dient música bacalao. I de tu, Teresa, pues, ¿quieres bacalao? Pues aquí, i ficar un apartat que era bacalao, no? Mm-hmm. Un poc, pues, d'ahí una miqueta ve tot. El tema Destroy... Això podíem parlar d'una persona molt important per entendre l'evolució de l'oci en València, que és un consultor de comunicació, Vicente Pizcueta, és una persona clau per entendre com les coses han canviat a l'estat espanyol i a València a nivell de l'oci. Pues, ell ens podria entendre més d'on ve el fenomen d'anomenar-lo Destroy, però estava relacionat, entre altres coses, amb una marca de roba que potser molta gent no recorda, però que va ser prou popular en aquell moment, que es deia Destroy. I era roba, el que avui s'anomena roba clubber, no? O sigui, era roba per eixir per ahir, per la nit, no? Aleshores se va barrejar això i també, òbviament, pues, bueno, el significat de la paraula Destroy, que volia dir pues, bueno, anar al límit, perquè era un concepte que tenia... La part cultural estava lligada a la transgressió, no? A la transgressió i també a l'hedonisme, podríem dir. No, claro, claro, per supost, per supost. Clar, però en aquell moment, tenint en compte que la revolució, per dir-ho d'alguna manera, s'havia intentat fer un canvi real, una revolució molt, molt densa, no? Que va derivar en la transició, sobre ahí n'hi ha moltíssimes opinions, efectivament, i moltes maneres de veure-ho, però sí que està clar que després de la generació que va propiciar la transició, hi havia una altra generació que ja se va trobar això, però que sí que tenia ganes de canvis. Ja no tant canvis polítics, que ja estaven ahí, s'havien aconseguit, sinó canvis socials, canvis culturals. És aquesta generació la que tenim que vincular a l'oci, i esta generació era una generació molt esperançada, era una generació que venia d'un passat que si no l'havia conegut directament, l'havia conegut a través dels pares o de germans majors, i en un passat tenebrós, i que anava cap avant, i a més tenia aquesta revolució o aquest canvi brutal el feia a través de l'oci, no? Un oci desbocat, no? En molts efectes, però no només a nivell d'horaris, etcètera, sinó que realment se va entendre o se volia entendre que l'oci podia canviar les coses, no? O sigui, que a partir de l'oci es podia crear una realitat diferent, no? O sigui, o una realitat més interessant que la realitat real, no? Que havia pogut tocar. Vull matisar una cosa, que és que, a diferència d'altres fenòmens, és a dir, el que tu has anomenat, el que anomenem Ruta del Bacalao, etcètera, estava sobretot lligat a gent humil o de capes mitges, etcètera. Vull dir, no és un fenomen que monten uns pijos o no sé què. Vull dir, o sea, la gràcia que té, vull dir, és que entre les coses és que és gent que estaria abocada a un altre tipus de vida molt menys brillant, o en moments molt més rellueents, la que acaba fent això, no? Des d'aquesta manera entenem també un poc que se cree, no? O sigui, el que se vol també és crear un univers a la mesura de les fantasies, no? De lo que se vol aconseguir, no? Anem, doncs, a acotar el que seria el naixement d'este fenomen. Estem parlant de primers dels 80, sí. Els canvis polítics estan consolidats... Mm. Tenim d'una banda per turisme legal, que permetria fer moltes coses, i d'altra banda tenim que el món de les discoteques en aquesta època era, podríem dir, que cutre i molt grossillo, per la qual cosa el fugir d'eixa mediocritat
i el trobar-se de cara en unes llibertats que permetien o que no n'hi havien com... Claro, a veure, n'hi havia... al final dels 70, tot això, les discoteques eren pues, whiskeries, mig club d'alterne, etcètera. Per entendre's. I després estaven les discoteques de barri, que era de, pues, de macarres, bàsicament, no? I tal, no? I de pegar-se pallisses i coses d'aquestes, no? Pues, tipo pues, pandilleros i rotllos d'aquests. Que això era lo normal. Sí que és cert, per supòs, que hi havia un ambient de classe alta, que era el que en aquell moment s'anomenava peres, era potser la gent més jove no té aquesta identificació, però es deia així, o avui pijos, clar, que eren discoteques imponents i que estaven molt bé, val? Però això estava destinat i volia estar destinat a un tipus de classe. No? El que passa és que València per això és molt especial, per sort, i és un lloc que, a diferència de, jo què sé, pues de Sevilla, per exemple, no? o de altres capitals, aquí sí que és molt, molt possible la barreja. I és molt, molt interessant, no? I en discoteques superpiges pues hi havia de tot. Però sí que és cert que hi havia un interès de més, no? O sigui, n'hi havia feia falta més, no? Sí que la ciutat va donar alguns punts, per exemple, tot comença en discoteques com Tigres, Looping, Oji, en València, Metrópolis, que en discoteques brutals, vull dir que n'hi havia més color en Metrópolis, vamos, que jo que sé, que en un concert dels primers de Peix Mod, era realment molt impressionant, perquè a València la gent s'ho prenia en sèrio, el fet de vestir-se i de tal. O sigui, la gent era extrema en això, no? Però el que jo crec que canvia tot, perquè, per exemple, Metrópolis, que estava al carrer Pelayo primer i després al carrer Sant Vicent, era un lloc de tribus urbanes, no? Tribus urbanes que no se barrejaven, que estaven totes allí, se pegaven, etc. No? Però jo crec que una discoteca com Barraca el que crea, que està situada a les Palmeres, que és la platja de Sueca, Barraca el que crea és un món diferent. Ahí no hi ha tribus urbanes. És a dir, ahí les tribus urbanes tenen que comportar-se com a germans. Això està determinat per la gent que està duent allí. Ahí se crea una mena de sincretisme on s'agafen elements d'un d'altre i se crea una noció diferent. O sea, no volem... Ells deien que no volien compartiments, volien que estiguera en una dimensió paral·lela, un món paral·lel. És a dir, on se crea és la València que se volia que fora, no? una idea molt colorista, poc de lo que se volia aconseguir, i en de modernitat que transgredia el concepte de tribus urbanes. I si hi havia tribus urbanes, allí tenien que comportar-se d'una manera lògica, i no obrir-se el cap, que era el que acostumaven a fer moltes vegades quan se trobaven, no? També això ajuda que Barraca va ser pionera en ficar seguretat en les discoteques, que era una cosa no era tan habitual, no? És a dir, una seguretat que tenia clara que el que tenia que mantenir és la seguretat dels moderns i de les dones, vull dir, especialment, no? I també, per exemple, de les minories sexuals, etcètera, no? O sigui, canviava totalment el concepte i des que anaven més extravagants, que eren normalment els que els pegaven punyals en les discoteques, o sigui, ho canviaren tot. Li van donar un poc la volta a lo que era el concepte de discoteca. Clar, per això feia falta donar la volta a la música, no? I literalment ho fèiem. Normalment, d'un tema interessant, es punxaven la cara B. La que menos se coneixia. I se va generar un mercat molt interessant de música d'importació que... Ah, bueno, la gent que ha crescut en internet imagina que és molt difícil d'entendre, però, clar, no hi havia manera d'accedir a música que no se llicenciara a través dels canals habituals. Només n'hi havia una, que és dur-la d'importació. Abans d'entrar, no pot ser a la importació o en paral·lel... Ho hem comentat així un poc de passada, però no hem explicat potser el procés de com se passa, per exemple, a Oji, a Barraca, o sigui, com se passa de la discoteca, diguem, de tota la vida fins aleshores, que eren llocs així un poc rarunos o molt pijos, a una discoteca, diguem, de tendència i que estava a la vanguarda, podríem dir, pràcticament mundial. En certa manera va ser involuntari, vull dir... algunes estan relacionats amb diferents coses, però sí, perquè ficar-nos propis. És a dir, realment quan Juan Santamaría comença a punxar en Oji, per exemple,
ell diu que bueno, i se troba pues, que és un moment de molta eclosió, de molta efervescència, de molta de molt tipus de música, i ell comença a experimentar. I ell veu que bueno, que ja hi ha un mercat per lo més convencional, però el que no hi havia mercat era per a la modernitat. I és quan ell comença a tirar cap aquí. El mateix passa en la resta. I tenen en compte que les València realment n'hi ha una elit cultural, n'hi ha una elit establerta, n'hi ha una elit econòmica, tot això. Val, però en els pobles no existeix tan clarament, o a lo millor les elites econòmiques dels pobles no són, efectivament, no tenen que veure en les elites culturals de València. Bueno, el cas és que per una sèrie de circumstàncies, molta de la gent que va començar a fer coses en València acaba en Sueca, que és un poble molt obert, que en aquell moment, a més, tenia dos discoteques molt importants que donaven, tenien que buscar el seu lloc i no ho havien trobat des d'un punt de vista convencional, que eren Barraca i després Chocolate. Estaven en dos discoteques de platja. El Juan Santa María, per exemple, aterrissa en Barraca perquè realment el seu pas en València s'acaba esgotant. Ell punxa en Distrito 10, que era la gran discoteca, de València, molt, molt, molt important, però una discoteca de pretensions, com tot el món sap, cap a la classe alta, tot i que era molt més oberta. Juan anava per altre camí, no? Tot i que Distrito acaba agradant a tot el món, etc., però una discoteca que el que volia o el que haguera volgut sempre pues, és mantenir una clientela d'alt standing, etc., no? Juan acaba connectant amb els propietaris inicials de Barraca, punxa accidentalment allí i després és i d'alguna manera comença a traslladar un poc el que ja havia fet en Oggi, no? En paral·lel i cobrant el gran protagonisme, un treballador de la discoteca, que era Carlos Simó, acaba punxant i aprofundeix molt en aquest so. De tal manera que en aquell moment, quan en València realment les discoteques realment transgressores poc a poc acaben tancant-se, perquè avui se tanca, Metrópolis més per la nit, però Metrópolis és molt conflictiva perquè era un lloc que hi havia grans baralles entre skinheads, punks, els New Romantics que rebien de tots, i després hi havia mods que es pegaven en rockabilis, tot això, comença a fer por anar. I després sí que és de veres que el carrer Pelayo hi havia diferents garitos on se junta determinada gent i tal, però no deixa de ser un concepte molt, molt, tot i que era modern, un concepte tradicional de pub, de no sé què, tal. En canvi, estos se troben en una situació molt, molt diferent. Una discoteca de platja que no funciona com a discoteca de platja, i les donen la carta blanca per a dir, bueno, intenteu a veure això com se pot fer, no? Claro, el context era que en aquell moment tot el món volia experimentar, o sigui, tot el món volia... Ells sabien que Madrid tenia la movida, perquè era així, que Barcelona estava connectada a corrents internacionals i, per exemple, València estava buscant-se a si mateixa i donant voltes. Hi havia garitos de concerts com Gasolinera i coses d'aquestes, però no... No tenia, des del meu punt de vista, el intentar emular, no?, un poc el que passava a Madrid, no anava a ser un camí realment per a trobar una modernitat d'ací, no? I estos, jo crec que voluntàriament, però també conjunturalment, acaben donant en l'èxit que és traslladar a una discoteca allò que era realment propi d'espais molt, molt minoritaris i ultratransgressors, no? De sobte es troben que gent que no deixaven entrar en altres discoteques comença a anar per extravagant, per no sé què, per no sé quantos, i que comença a córrer la veu un boca a boca de que el que passa allí és una atmosfera especial, no sé quantos, no sé menys, i això acaba amplificant-se, però acaba arribant a València, per supost, però s'amplifica molt per els pobles.
Molt, molt, molt per als pobles. Això tinc entès, no, no? Que la primera audiència d'aquestes discoteques, barraca i un poquet de xocolata, era gent de la Ribera Alta, de la Baixa, gent de poble, en definitiva. La gent immediata, sí, i no oblidem tampoc Molí, que estava en Sueca i també va ser una discoteca molt, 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 molt important, no? I a banda, disjoques, n'hi ha una sèrie de disjoques, són Carlos Simó, Toni Vidal, després José Conca, Luis Bonilla, se va creant una sèrie de disjoques que estan en Issa zona i que, d'alguna manera, aprofundissin cada un a la seva manera i des de la seva edat, perquè Bonilla, per exemple, era molt, molt jove en aquell moment, Carlos era més major, etc., en el concepte. Per exemple, Carlos explicava l'altre dia en la presentació del llibre que és lo que creen. És un concepte que a mi me pareix molt interessant, que és, ells anomenen el que ells fan com oci d'acció. És a dir, que tu no vas a ser un borrego a una discoteca ni a agarrar una castanya i anar-te'n i tal, beure cubates i a les xiques, guapa, tal, i no sé quantos, i a deixar-te els diners en la barra i fora. No, ells no volen això. Ells el que volen és un concepte de l'oci que siga transgressor, és un concepte de l'oci que influïsca en la persona i és un concepte de l'oci que impacte a la persona. Què significa això? Significa pues, un concepte d'imatge, un concepte d'utilitzar les discoteques com a plataforma teatral, un concepte que d'alguna manera canvie el fet de lo que és el cap de setmana, no? És a dir, a causa, ells comencen a donar canxa a grups de teatre com Putre Plàstic o Tutu Drogueria que no tenen cabuda en el circuit tradicional per impactants, etc., no? I que tu només pots veure allí. I ells els ubiquen dins d'una sessió. El mateix passa en la carteleria, no? Ells comencen a poc a crear cartells que realment no tenen res que veure en el cartell tradicional d'una discoteca. Hi ha que oblidar-se ja del concurs de Miss no sé què o Mister tal, no? O sigui, lo que intenten és en corrents que tenen que veure fins i tot després en la postmodernitat, posteriorment, en no sé què, en coses molt avançades per a lo que era una discoteca convencional. I si passem a Xocolate, això se du a l'extrem. O sigui, en Xocolate, en l'etapa de Toni Vidal, comencen a programar-se concerts a les 7 del matí. Per a descol·locar a tot el món. Ell el que fa és agafar-se mentre Barraca adopta una postura més colorista i aprofundir en una cosa que està molt de moda en aquell moment, que és la onda siniestra, no? És un poc la part més profunda que té que veure en Siux and the Banshees, The Cure i Bauhaus i tot això, i després ho enllacen el psicobili de The Cramps, de tal manera, i a mi molts altres, de tal manera que crear és una espècie de reverso tenebroso, de lo que va ser allò, no? Això a la gent li xoca molt, li impacta molt, i al final la zona aquesta acaba convertint-se en la més moderna del moment, no? Exacte, sí. I crida moltíssim l'atenció, perquè és un rotllo de poble i, a més, després se barregen elements de poble. Després, quan en posteriors etapes, quan ja està Vicente Pizcueta i molta altra gent important vinculada als aspectes més culturals, etcètera, se comença a fer una carteleria superimportant. Per exemple, en gent com Sento Jove, Paco Roca, Edu Marín, Quique Company, i per altra banda s'havia col·laborat Zahibi, que era un fotògraf impressionant de moda, tot això s'acaba aglutinant, diguem-ne, en estos espais, no? Vista a hores avui d'ara, la veritat és que pot sorprendre, no? Però hi havia un concepte de discoteca que no tenia molt que veure en el que és un espai convencional. Se volia que fora
Avantguarda total, avantguarda total, i que ajudarà a obrir la ment, bàsicament, no? Això de programar un concert a les 7, a banda de que, diguem, Xocola era l'after de Barraca i tot això, realment per què era? Perquè tocava aquest horari perquè estava Barraca o és que era tan avantguardista que fins i tot n'hi havia que experimentar horaris? No tinc molta idea de per què ho feia, però ho feia. És a dir, ells... el que ara ja està més vist que el TVO, que era allargar les coses hasta ad infinitum, en aquell moment bueno, se considerava que, bueno, que les millors coses podien passar fora d'un horari convencional també, no? De fet, segons ella ha contat en moltes entrevistes i tal, els grups al·lucinaven, no? Perquè no, tenen que fer dos passes, un per la nit i un per el matí, no? I bueno, no tenien res. No sé, imagine que n'hi havia una voluntat d'impacte i n'hi havia una voluntat també d'allargar les sessions, claro, no? Perquè se podia fer i el que se volia era hi ha que tindre en compte també que se concentrava l'horari, és a dir, els divendres no funcionaven molt, però en canvi els dissabtes sí que eren molt llars, no? Entonces ahí és quan se concentrava la gent, perquè hi havia una part de negoci, és a dir, que després se multiplicaria, però inicialment també hi havia una part sempre va haver la voluntat de negoci, que crec que fos un negoci molt transgressor, no? Ara estàvem comentant, no?, que era una suma de avantguardes, se van veure avantguardes escèniques, va haver avantguarda d'imatge, Paco Roca, dia d'avui, és un autor molt llaurejat, de Sento Jove, que l'hem tingut així. Tenim totes aquestes avantguardes, però clar, no hem tractat massa el tema de la música. Hi ha un nom, no?, que és Viuda de Miquel Roca. Això realment era una botiga d'electrodomèstics, no? Sí, realment era això, però jo no tracte aquests aspectes tant, perquè jo me base més en l'evolució, una vegada estan... les discoteques estan establertes. Qui sí ho tracta és Lluís Costa en el seu llibre, que es diu Bacalao, que és una història oral, que no són els protagonistes és que conten, i alguns d'ells li diuen això, que inicialment les primeres músiques modernes en València se poden aconseguir a través d'aquesta tenda de discos que era famosíssima, vamos, o sea, tot el món anava allí a comprar, no? O sea, s'anunciava molt a la ràdio, etc., no? Però realment anem a veure hi ha un crisol i és molt important, i realment tot se centra allí, és en Zig Zag, vull dir, és una tenda de discos on la gent va comprar realment la música que punxa ací i punxa allà, no? I és que ja punxaven en aquestes discoteques, el que volen és que a ells es dugues l'últim. Tot es desquajaringa una mica, per dir-ho, tot se trontolla i tot se reformula des de que l'any 84 obre Spook Factory, que és una discoteca molt més a prop de València i amb un disc jockey que és totalment fonamental, no? Que és Fran Lenaers, i ell el que fa una cosa que és molt complexa, que és realment traslladar el seu gust personal més ample a una sessió de discoteca. De tal manera que tu podies sentir allí Fleetwood Mac o The Year of the Cat de Al Stewart, no? Barrejat en Severed Heads, en música industrial alemana, en Bauhaus, que era molt una música sinistra, o lo que sea, però l'aportació que ell fa també, perquè ell, quan es diu, no, és que Frank és el primer que mescla, no? Que barreja la música. Certament no és del tot així, vull dir, és jo crec que sí que se barrejava abans en altres discoteques, però Fran, sí que, tot i que en Barraca se punxava al corte, diguem-ne, no? Una rere una altra. Però Fran el que fa és crear un tipus de mescla que vamos, que per la seva formació com a tècnic de so, etc., que a la gent que ens agradava això i als milers que acaben anant, es canvia el cervell. O sigui, canvia el cervell per la selecció musical que hi fa i per com la serveix, no? Jo crec que que Fran d'alguna manera genera el concepte modern, diguem-ne, contemporani del disc jockey. Carlos Simó és el disc jockey artista, és el disc jockey realment escènic, és el disc jockey del glamour, i jo crec que Fran el que fa és convertir en este disc jockey mental, en un disc jockey obsessiu, un disc jockey que vol convertir cada sessió en un viatge profund,
que és el que se suposa que fan és d'això, que és global, avui en dia, no? Almenys no, no és comercial, sinó que és millor, vaja. N'hi hauria moltes més discoteques, no? Pues claro, claro. TV, sí, sí, sí. Serà per nom. Són posteriors. També és veritat que, més o menys, que qui estigues familiaritzat en el concepte ja coneix les discoteques, però vaja, ja hem posat sobre la taula, no diguem, els noms de les principals discoteques, principals de les primeres, no? De les primeres, sí. Tenim València com a avantguarda de la música a l'estat espanyol, sens dubte. Estem parlant de gent que havia d'anar a Londres a que li porten en l'últim de l'últim perquè s'havia de punxar. De fet, tinc entès, no?, que en Barraca va haver una època en què disc que sonava, disc que se trencava. Sí, Carlos ho trencava, sí, sí. Quan sonava en la ràdio ho trencava. Sí, perquè entenia que no podia punxar més perquè ja s'havia popularitzat. També una manera de dir-li al públic que estava escoltant l'últim de l'últim, de manera literal. Eixa una i una altra que no volia ningú que escoltara música de la ràdio. Tampoc de fer esta declaració. Aleshores, diguem, tenim un ambient molt de modernillo, molt de rasmatàs per entendre'ns en concepte potser un poc més actual, i el que ocorre, entre altres coses, que comença a popularitzar-se la ruta. Va ser molt poc a poc. A mesura que se van obrir més discoteques, efectivament el fenomen va creixent i va popularitzant-se, no? S'ha parlat molt, i es parla molt, de la gent de fora que ve aquí en plan turista, no? per entendre'ns. Hem de diferenciar, no? Perquè realment quan el fenomen es fa molt massiu, és quan comença a venir molta gent de fora, però també quan molta gent que mai haguera anat a aquestes discoteques al principi s'atreveix a anar perquè tot se popularitza tant que aquelles discoteques que no estan dins del circuit d'alguna manera deixen de guanyar diners. O sea, és que la gent no va, la gent només vol anar a aquestes o a les imitacions d'aquestes que hi ha en tots els pobles, val? Però la situació que es dona, deia jo, a nivell de la gent que no és de València i ves, jo diferenciaria dues etapes. Una, realment, al principi, que és quan ve gent moderna de tot arreu, i gent famosa, Anna Curra, més de Ràdio Futura, eventualment gent relacionada amb Almodóvar, etcètera, Loquillo, molta gent així, i després molts viatgers italians, francesos, sobretot italians i francesos, que els interessa això, que els agrada. Sempre, des del principi, sempre hi havia gent vinculada als grups que venien, no? Perquè hi havia grups que venien i després repetien ells sense tenir que actuar i tot. I després, conforme va fer popularitzant, que comença a venir gent que en la seva ciutat no té un equivalent al que té aquí i vol conèixer-lo, no? Es va popularitzant al llarg dels 80. Finals dels 80 ja tenim realment que és un fenomen pràcticament massiu. Pràcticament massiu. Ara bé, quan es fa realment espectacular, hi hauria és a principis dels 90. El símptoma més evident és la popularització un poc de la essència d'això o de l'adaptació d'això seria el primer tema de Chimo Bayo, si me gusta a mi, que és el disc, bueno, un dels discs més venuts de la història en Espanya, milions d'impactes, i se convertir realment en... Jo crec que si jo li arriba, recorde a ella, fins i tot en un programa de televisió, José María Aznar, o sigui, jo crec que els dos es donen un premi per no sé què. Vull dir, que Chimo Bayo es convertís en una icona, realment, en una persona molt de molt d'impacte, no? En aquest moment, paral·lelament, en Barcelona s'està donant un fenomen similar, que és una adaptació del que passava aquí, però allí molt més comercial, que és el que se coneix com Màquina. I jo crec que a València comença a disminuir la voluntat de perpetuar la situació d'avantguarda perquè tampoc s'acaba de connectar en les noves avantguardes internacionals, primitiu tecno que ve de l'acid house, i se continua insistint en un concepte de cançó, val? Continuar
insistint en això, acaba duent a música més comercial que ve d'Itàlia i ve d'altres països. A banda es dona un programa arancelari en Anglaterra que dificulta comprar música d'allí i van a mirar música en altres llocs. I després la voluntat de crear una indústria o mini-indústria pròpia aquí on eren els propis discos que feien els discos amb molt desigual fortuna, molt desigual qualitat. N'hi ha coses molt bones com Megabit, és el grup que no està Julio Nexus, Allen Ayers i Gani, un altre, i coses molt pues, d'inferior qualitat, no? Tot això crea un magma on sembla que lo que acabi important siga la festa, però no els altres contingents o continguts, no? I és això el que acaba proclamant-se amb la unió d'una cosa que succeïa, que és la ingesta de substàncies psicoactives des de primer d'una manera més eventual i a manera que se massifica, s'entén que com que és un ritual a passar. Diguem que per a finals dels 80, principis dels 90, ja han desaparegut el que serien les arts escèniques. No, és a dir, jo és va llanguint, per dir-ho, però no acaba. Jo diria, és molt tard quan passa això. És a dir, jo te diria que realment fins a l'any 93 o per ahí es continua tenint interès. I si no en els focus principals, per exemple, Fran Lenares ja no punxa en Spook, però punxa en Activi i després punxa en Coliseo, que era un lloc increïble. I Coliseo era quan punxava Fran Lenares, era un lloc brutal, totalment brutal. Se canvia encara més els horaris, Coliseo obri diumenge nit. Vull dir, el sí que se va experimentant en això i la gent moderna va d'un lloc a un altre o la tal. Però sí que arriba un moment, un punt d'inflexió, que és conforme els 90 van evolucionant. I ahí sí que va pesant cada vegada més la festa o l'espíritu de revetlla o verbena, per entendre's, més que els aspectes d'avantguarda. Se creu que la modernitat ha de ganar per ahí. Un poquet, que ja el concepte antic de modernitat se té que diluir. Ara la modernitat està unida en una sola festa, no? Aleshores, el que era públic original, que eren els més avantguardistes, acaben sent una minoria. Poc a poc, exacte. Van minoritzant-se i el que ocorre és que a les discoteques més famoses de la ruta ja comença a haver, a lo millor, certa massificació, podríem dir? Sí, per supost. Hi havia una massificació tremenda, que se convertís en una... arriba al seu nivell més elevat a mesura que va sortint, que va apareguent les notícies en premsa convencional de manera escandalosa referents a les discoteques de València com a sinònim de consum de droga. Uh-huh. Anem a analitzar, potser els 90, un poc de deteniment. Podríem dir que la dècada comença així amb Chimo Bayo com a fenomen, tu has dit, no? De masses. Uh-huh. Chimo Bayo fue el disc més venut espanyol de no sé quin any. Número 1 en Israel, sí. Dels pocs artistes valencians que haurà tocat en Japó. Vull dir, era un fenomen pop, podríem dir, perfectament acceptat per la ciutat. Sí, totalment acceptat, malgrat... que les lletres eren el que eren. No? Absolutament acceptat i una cosa que jo crec que hem de matisar i que molta gent a lo millor no ho acaba d'entendre. Jo crec que és... eventualment s'ha dit que clar que amb el fet de que Chimo té un impacte tan enorme és quan se comercialitza tal. Jo ho diferenciaria perquè quan Chimo fa la seva aportació, etc, i no està pensant en les discoteques de la ruta, i està pensant en expandir-ho, en expandir això i en crear un dance en espanyol, etc, no? N'hi havia altres exemples en aquell moment. És a dir, el que sí passa és que això sí que coincideix en que cada vegada hi ha un so més comercial, un so més lligat a una electrònica de consum, on se van apartant les guitarres, on se va apartant la barretxa, els temes lentos o contraposats, etc. I la procedència de se van incorporant covers, que és horrorós, o que són versions de músiques antigues, etc. I tal. I se va tornant tot cada vegada més banal, no? O sigui, però jo no vull dir, però Chimo realment lo que reivindica és Front 242,
Es un poco eso, ¿eh? Y lo que se punxava per un altre cantó que cal relacionar fins i tot en el tipus de substància important en aquell moment, que és l'èxtasis, no? Els primers èxtasis que se popularitzen, no? Hi havia abans, però és en aquell moment quan se normalitza, podem dir, no? Un poc com a situació que estava ahí. Ara bé, tot això crea un brou de cultiu, per dir-ho d'alguna manera, que continua localment està molt acceptat, encara que costa d'entendre. És a dir, la gent entenia que això estava ahí i que, bueno, que això interessava, qui interessava, i ja està. I la premsa i les revistes de tendències ho traien. O sigui, ja ho traien com una part més. Tot canvia quan realment és l'ull, que no és de València, el que tracta el fenomen, no? Perquè aleshores és quan té un impacte tremendo, fora, molt, molt gran, fora d'ací, i d'alguna manera hi ha una espècie de voluntat forense, no? De a l'hora, és com si agarraren una granota i la disseccionaren, no? Un poquet, i eviscerar-la allí. Això es fa i de tal manera se minimitza el background, l'aspecte cultural, i se maximitza l'aspecte d'escàndalo, etcètera, no? Mm-hmm. Això paulatinament passa així, en un cert temps. Això ho anem a analitzar, però clar, també hi ha que entendre potser els canvis de la pròpia indústria. Comencem els 80 en un públic d'avantguarda, la droga era aquella, també podem dir-ne, mítica mescalina valenciana, que realment era MDA i cafeïna. Era MDA. Era una droga, diguem, que donava bon rotllo a la gent que la consumia. I ja sí, però l'èxtasis també. Sí, claro, però el diguem, la qualitat, en tinc entès que és... No necessària, no necessàriament. És a dir, no, és que no hem de lligar-lo, vull dir, no lligar-lo a una o altra substància, no, jo, des del meu punt de vista, no és correcte, no? És a dir, la mescalina, que com tu molt bé has dit, no era mescalina, és a dir, era un derivat amfetamínic, no? Químic, que sempre s'ha dit que bueno, que era una mena de Breaking Bad, la persona que ho feia i al final va desaparèixer, etc. Que té una cançó i tot, com tot el món sap, per Los Rebeldes, no, exacte. No? Sí, pues era una substància que efectivament bueno, pues podia donar, i per les característiques de l'MDA, que un punt de vista hipnòtic, però també un punt de vista d'harmonia, de comunitat, que a banda en aquell moment se impulsava des de les discoteques. Clar, el MDMA posterior, l'èstasis, que inicialment arriba de Holanda, arriba d'Eivissa, arriba de Madrid, etc., en format de càpsules, no s'ha evolucionat, no s'ha comprès en pastilles, i sa primera substància no està adulterada i és una substància també de molt, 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 molt forta per al cos, i dona ixes, recordem tots, hem de recordar que l'estrès se coneix com l'MDMA, que és la variant no és MDA, és, però per prendre la mateixa família, se coneix com la droga de l'amor, perquè sí que provoca ixa empatia, sensació d'empatia, de bon rotllo, de no sé què, de no sé quant. O sigui, vull dir, les sensacions sí que hi eren. Lo que havia canviat, i lo que canvia és el context. El consumidor també. I el consumidor, exacte, el consumidor. I aquest canvi del consumidor és molt interessant, perquè acaba influint a la pròpia substància, de tal manera que acaben creant-se químicament substàncies que tenen que veure, jo crec, amb els nous consumidors. De tal manera que se crea un cercle viciós que és difícil. És a dir, si hi ha un consumidor més massiu, el que vol són drogues més massives, més amfetamíniques, més no sé quantos, i els traficants, com a delinqüents i com a gent que està en el negoci il·legal, sempre han estat a la guai d'aquest tipus de canvis, i de, no va separat, saps? Va d'alguna manera va tot unit, però per exemple, en l'any 90, a principis dels 90, la droga que se consumia en Berlín, en Eivissa o en Londres era la mateixa que se consumia aquí, i se li donava un ús molt, molt, molt diferent segons la situació. Val? El que sí que passa en l'any 93 era que quan s'evidencia tot això en diferents programes televisius, etc., la gent major, o la gent que no tenia ni idea d'això,
entén que els conceptes com cocaïna, èxtasis, etc., no són les notícies que veuen en la tele de grans partides que, de comissades o de lo que se fan els rics quan van en els iots o no sé què, sinó que això li està passant pues, al seu fill, al seu net, no sé què, no? I quan està a les 9 del matí li diuen no, me'n vaig a pegar una volta, pues resulta que potser pot estar en alguna discoteca d'aquestes. I això se magnifica molt i se presenta com una mena d'apocalipsi. Analitzarem ara quins foren el paper de la premsa en tot això, però hem de posar també l'ull, potser en el que podrien ser els errors de la indústria. S'abandona la vanguarda o se queda minoritzada la vanguarda. Poc a poc, sempre. Sempre és un pas, poc a poc. El públic canvia i el fet de que siga més massiu també implica que hi hagi gent més, fins i tot més violenta, la qual cosa també repercuteix en... Molt al final, això hem de dir-ho, Vull dir, els episodis violents, per sort, són estranys. N'hi ha molta mediocritat, vulgaritat i cutrerío, poblatí, no? És la veritat. Però violència real al nivell de lo que passava en discoteques de altres comunitats autònomes, aquí és estranya. Jo pensé que per sort és inferior. Sí, agressivitat. Sí, agressivitat. Sí, no a la modernitat. Sí, ultramasclisme. Podem dir que tot això és violent, claro. I musicalment... Però, també... musicalment, desastre total. Desastre total. És el fenomen... Pandillerisme. A principis dels 90 el que ocorre és que molts disc jockeys o fins i tot molta gent comença a editar música, diguem, comença a editar discos de manera massiva, se crea una espècie de bombolla... Se crea una bombolla, molt bé. Efectivament, se crea una bombolla. Alguns són disc jockeys del principi, altres no. Els disc jockeys del principi sempre intenten mantenir una cordura i una qualitat. Molts dels que s'incorporen... No, perquè només han vist la cua del fenomen, és a dir, no han conegut la part poètica o la part de quan se punxava en el cor, realment, i el que veuen és que això és una cosa que qualsevol se pot sumar, que té un grandíssim impacte i que pot arribar a qualsevol poble o qualsevol barri, i ells també volen participar, no? I és per això que se crea realment, com tu molt bé has dit, una bombolla, però no una bombolla només a nivell musical, sinó que se crea una bombolla a nivell d'opció de ir per la nit, no? O d'opció fins i tot de consumir música. Se generen infinites, fixa tu quina paradoxa, emissores de ràdio que punxen només música d'aquesta, de la que se suposa que se punxen aquestes discoteques, quan al principi se trencaven els discos que s'escoltaven en la música de la ràdio, no? Vull dir, se crea realment un poquet, acaba poquet a poquet passant el contrari de lo que al principi era, no? Però tot va ser molt, molt, molt poc a poc i molt influït per fora. Molt influït per fora, perquè no oblidem que en aquest context, o sea, en Catalunya i en la resta de l'Estat n'hi ha una obsessió brutal per lo que s'anomena màquina. Màquina que ara, perquè siga una cosa demoníaca, etcètera, no? Però que en aquell moment se feien megamixes com a xurros, i estava el currupipi mix, el no sé què mix, i tot això, i la gent ho comprava, ho comprava tot. Tot, milers, desenes de milers de discos, centenars de milers de discos. Vull dir, se comprava, s'escoltava, la gent volia això. Això és el que volia anar jo, o sigui, a principis dels 90 ja estava bombolla de qualsevol persona, sí. Sintetitzador de sa casa, de crear un currupipi mix, això... Podem dir en la primera part dels 90, els primers són més, però diríem això, 93, 93 ja, sí, per ahí. 90, sí, bé, el currupipi, això, per ahí, no? sí, s'ha deixat d'època. Diguem que se crea una bombolla de música d'una qualitat com a mínim discutible. Òbviament, si això encara en els seus fracassos econòmics, si hi ha una bombolla és perquè darrere hi ha un públic, sí. I aquest públic ja és, diguem, gent de fora de València, sí. I el que trobem en les discoteques on va aquesta gent ja és un altre perfil, que fins i tot sí que podríem dir que ja és un poc més violent, no? Com te deia, jo penso que... I sóc totalment sincer, Vull dir, n'hi ha al nivell de lo que podem entendre com hinchas futboleros pegant-se en discoteques i tot això que ho hem vist vinculades a determinades discoteques relacionades en falsos skins o en skins urbans que no tenien que ser skins antics i tal, que hem vist en zones de Barcelona, etcètera i tal.
aquí és molt raro, és molt raro. És a dir, fins i tot al final, que sí que n'hi ha episodis violents, perquè n'hi ha baralles, etcètera i tal, uno pot continuar anant sense risc de que li estampen la cara alegrement. Vull dir, no és un ambient, fins i tot en el pitjor dels casos, arriba a ser un ambient realment violent, perquè d'alguna manera sempre queda alguna cosa. Sempre queda alguna cosa. Aquí sempre va quedar alguna cosa, encara que fora el mateix personal de la discoteca el que ho disposara, no? Però sí que, vamos, sí que realment n'hi ha un canvi tremendo, n'hi ha un canvi fins i tot que pot arribar a ser depriment, no? En que realment la gent menys recomanable per a formar part d'un ambient de discoteca és la gent que comença a anar en massa, no? A aquests llocs. En quant als que no són de València, jo diferenciaria molt també entre els que venien al principi i els que arriben en les acaballes del fenomen, perquè aquests sí que són ja turistes tipus de sangria i coses d'aquestes, que volen tot el pack. Igual venen aquí, després se fan la paella, la sangria, no sé què, i agarren el... i fan tot el que se suposa que han de fer així, no? I a més, o sí que ho fan, però aquí ho han de fer, i ho han de fer més perquè se suposa que aquí ho han de fer, mentre que per a la gent d'aquí no era una obligació, no sé si m'explique, era una opció, però per als que venien, i venien molts, sí que ho feien. De fet, n'hi ha determinades discoteques, per exemple, Activi o NOB, que realment són per a ells són extremadament importants i per a la gent d'aquí no ho eren tant. És a dir, ho eren, per supost, però són els que més criden l'atenció, per exemple, de la gent que ve de fora, perquè són també els que tenen l'horari més estrafolari, etc. No? Tot això es dona una mena de tempesta perfecta, no? Que fa que al final, en l'any 93, quan ja hi ha hagut un molt de sensacionalisme mediàtic aplicat a València, en el cas Alcàsser, i pues, ixe any, perquè se descuixen els cossos de les víctimes a principis de 93, ixe any, arran d'un primer reportatge que es va emetre en Canal Plus i després d'altres, hi hasca una febre o un comportament febril envers tot allò que succeeix a València i es vulga cobrir, de tal manera que la gent que acostuma a venir aquí ja no són els periodistes de tendències o els periodistes que volen fer una certa investigació social, sinó que són els periodistes relacionats en la cobertura d'escàndols, successos i barbaritats. Analitzem, doncs, què ocorre quan això que s'estava coent a València comença a ser vist per ulls de fora, que potser no han entès com va néixer això. N'hi ha el cas, no, de la revista Tráfico, sí, que parlava, no, de l'escandalera que suposava. Clar, si venia gent de Madrid, això són 350 quilòmetres. Sí, efectivament, era una barbaritat. Això és així. El que passa és que la revista Tráfico, el que deia en el número que dedica, a banda d'alertar sobre aquest tipus de comportament, que és totalment lògic, etc., el que deia és que hi havia una sèrie de discoteques que esguitaven el trajecte per anar i per a tornar, en la qual cosa ja se crea una jo diria que una ficció, se crea una situació que potencia molt el que el tema i se crea realment una alarma social, se crea una alarma social. Ara bé, no se crea una alarma social, jo entenc, per exemple, que la revista Tráfico parle i faça una aproximació. Això és comprensible i que advertisca, etc., no? El que no és correcte és que mitjans generalistes agafen el que diu la revista Tráfico i encara ho exageren més, o quan van a comprovar-ho no diguen el que hi ha i el que no hi ha, sinó que simplement pues bueno, convertisquen allò realment una mena de Walking Dead en fotografies i coses d'aquestes, sense contar res més. Si això se fera en qualsevol molts festivals que se celebren avui, tindrien reportatges similars, per exemple.
Clar, estem parlant d'un context que també cal veure-ho en el seu context. Apareixen les televisions privades, cert, d'altres coses. I tenim un altre tema que tu també has investigat un poc, és el tema del Càcer. Sí. I s'ajunta tot en un pastís que... Realment, quina és la relació entre el Càcer i la ruta? Cap. És a dir, no hi ha cap. Cap. L'única cosa que sí que hem de referir és que... sí que el Càcer és un... D'alguna manera és un tauler, per desgràcia, on el sensacionalisme mediàtic modern naix i s'aplica amb tota la intensitat, i aquest model perdura i perviu fins avui, per supost, però en els mesos posteriors s'aplica en la mateixa intensitat sobre aquest fenomen, que també és valencià, en la qual cosa n'hi ha molts reclams per a que s'aplique, no? I se du a terme. Diguem, les informacions aquelles que diuen que Antonio Anglès era un habitual de la ruta, d'on ixen? A veure, això són coses que no té cap trellat ni cap situació. O sigui, vull dir, ell o qui siga pot haver anat a algun local d'aquests alguna vegada, sí, però és que no, vull dir, lògicament el cercle seu i la situació d'ell no tenia res a veure amb aquestes discoteques. És a dir, intentar connectar això realment és absolutament delirant. O sigui, és una situació que se pot entendre com a part de lo que no s'ha de fer des del punt de vista del periodisme ni de res. És a dir, res tenia que veure una cosa amb l'altra, ni cap dels seus protagonistes, ni els botxins ni les víctimes. En qualsevol cas, el que sí que ocorre és que 1993, per dir un any, el que ens trobem és que, diguem, per a tot l'estat, València, no sé en què se converteix, és una espècie de... Bueno, se converteix en una mena de Sodoma i Gomorra, sí, exacte, sí, és cert. O sea, se converteix i una mica, pues, ha quedat, no? Sí, d'alguna manera, ese solatge ha quedat. Sí, era, ser valencià en aquell moment era molt fort, perquè on anaves per una cosa o per una altra, la gent al·lucinava molt, no? De sobre què passava aquí, etcètera, no? Sí, és certament és, jo crec que València quasi gairebé, bueno, pues, quasi sempre quan apareix als mitjans de comunicació perquè relacionada en coses molt, molt extremes, no? Quan els grans casos de corrupció també han estat aquí, etc. No? No només, però acaba aquesta imatge, pesa, no? A veure, lo que va ser una coincidència en el temps, vull dir, no... Sí, una coincidència en el temps i que se suma en una tercera coincidència en el temps, que és aquestes televisions, aquestes tecnes sensacionalistes. Sí, sí, sí. Però la vida i els fenòmens socials són així, vull dir, són multifactorials i desemboquen en moltes vegades en situacions que no se poden controlar, no? I en aquell moment, pues, efectivament, hi havia massa pulsions, diguem-ne, que per a que se fera una cosa correcta, no? Jo pense que sí que se podia haver fet, però està clar que era més fàcil no fer-ho. Ara estem així en este repàs que estem fent de la ruta. És un punt, potser, un poc confús, però jo crec que també este any 93, 94, 95 són anys confusos en el sentit de, d'una banda, tenir la massificació, perquè, diguem, la primera reacció a esta, entre cometes, persecució de la premsa font que els habituals de la ruta, diguem, foren més habituals encara, no? Sí, fent una defensa de... Aleshores, tenim una massificació, tenim tot el sensacionalisme de la premsa, tenim certa, no sé si dir-li ja, decadència com a mínim a nivell musical. A poc a poc, sí. Tot això, al final, a què porta? Això has de sumar, efectivament, la mala premsa i després realment una insistència policial en els de persecució i de comissos antidroga, que fa que realment els controls siguin extremadament exhaustius. Si tenim en compte que el fet d'apropar-se a aquestes discoteques amb tot això cada vegada és
té menys atractiu i que, paral·lelament, com he dit en algun moment, n'hi ha una altra música electrònica que no té origen de combinació valenciana, sinó que ve de fora en discjòqueis estrangers i que se comença a popularitzar a través de Barcelona, d'una persona molt diferent a la de la màquina, o d'Eivissa, d'una Eivissa ja molt connectada amb Anglaterra i en Alemanya a nivell musical. I molta gent d'aquí viatja allà i la coneix i es dona compte que s'estan fent coses molt més interessants del que en aquell moment s'estava fent en el que havien estat les grans discoteques d'aquí, comencen a obrir-se a València discoteques diferents, molt minoritàries, molt xicotetes, que repleguen d'alguna manera l'esperit original de la ruta per a diferents generacions, punxant realment el que era modern en aquell moment, que no era el que s'estava punxant aquí, en aquestes discoteques. Val? I aleshores ahir ja se perd el pas. Se perd el pas i ja no es recupera mai. A partir d'aquí és quan s'entra en una situació molt, molt, molt difícil, de la qual ja no hi ha una recuperació. I s'entra en el que podem dir en una laxitud, en una minva d'interès que s'allarga amb els anys. Però va creixent, va pesant i al final acaba decadent, no? Acaben tancant poc a poc, la majoria. Diversos factors, no?, que com molt bé has dit, això portarien a una decadència que ja sabem el que porta. Molt bé, Joan, se s'està acabant el temps, no? Però per acabar de filar les últimes reflexions, com bé has dit, no? La cosa va decaent, la imatge ja era terrible i, de fet, aquesta imatge, este desinterès, el que porta és que el moment en què tu traus originàriament el llibre, 2004, fora una bogeria tractar, potser des d'un punt de vista més seriós, la ruta, o fins i tot parlar bé d'alguns dels seus aspectes. Doncs, pues efectivament. Jo crec que jo, per una banda, jo sempre me... per els col·legues, etcètera, m'he sentit molt ben acollit. Jo crec que el llibre en valencià també, a través dels anys, va complir el seu paper i va... Esgotat està. Sí, exacte, no? Però sí que, un poc com a boig, sí, saps? Sobretot per el que tu acabes de dir, perquè era... molta gent no sabia, ni volia saber que primer, que hi havia hagut un origen interessant, que s'havia prolongat durant molt de temps i que després, que si ve el final... havia estat trist i lamentable, havia estat per un gruix de factors, sinó per una animalització, perquè sigui, del fenomen. I un altre aspecte que la gent no volia entendre era que, abans que en qualsevol altre lloc, aquestes situacions que se magnificaven en Barcelona, se magnifica en Manchester, en Londres, en Eivissa, aquí ho havien tingut abans. Això era inacceptable. Era inacceptable. O sigui, no s'acceptava. S'acceptava que era una botxeria dels valencians, perquè com una cosa que havia acabat així, que era acabat així, no? Aleshores, i això encara avui, que n'hi ha un revisionisme molt fort, n'hi ha un interès molt gran per aquells anys, perquè n'hi ha perquè la música electrònica global ha demostrat, per desgràcia, que és capaç també de comercialitzar-se i de fer coses molt, molt banals. I hi ha un interès per veure d'on surt, diguem-ne, la part més interessant de tot el fenomen i en aquest origen, lògicament, en aquests primers anys està València. Jo crec que encara pesa aquest escepticisme en certa manera, però sí que he de dir que, per supost, l'acollida inicial del llibre ha estat molt, molt, molt més... entesa, no?, d'alguna manera, no com una heroïcitat de tal, sinó com un aspecte que era lògic, d'alguna manera, també analitzar i oferir-lo a la gent que no coneguera el llibre original, no? La situació canvia molt, no?, la veritat. Podem dir, no, a mode de conclusió, que València alguna vegada ha estat a l'avantguarda d'alguna cosa moderna? Podem dir que ha estat a la màxima avantguarda imaginable. I això ho puc dir. Jo me quedé així d'ample. És a dir, el que passava aquí, en els locals que passava i al nivell que passava, en aquell moment no passava enlloc. O sigui, jo no tinc constància de què passarà enlloc. O sigui, el que passava, les discoteques de Madrid comparables,
eren molt menors i estaven molt, molt més lligades a concerts i no hi havia l'atreviment, l'agosarament que hi havia aquí. És a dir, podem dir que va estar a l'avantguarda més extrema. Mm-hmm. I és molt trist, eh? És molt trist el parlar en passat, no? És molt trist el parlar en passat i que això no hagi derivat en una tercera via o jo que sé, no? Jo ho trobo molt dur, però... també la voluntat de fer el llibre és una manera de que la gent ho sàpiga, de que se doni compte i de que tinga això com a part de la nostra història i de que ho conega. És una cosa que en Anglaterra se fa constantment, se fa obertament, se fa clarament i se insta als periodistes a fer-ho. Bueno, pues esto es una manera també de fer-ho i de que tota la gent se puga reconèixer aquesta part de la... de la nostra història, perquè que són les bases per entendre molt de les situacions que passen avui a l'oci nocturn. Molt bé, Joan, ara sí que ens s'acaba el temps en este repàs al major fenomen de clubbing d'Espanya, no? Podem dir. En Èxtasis, el bacalao com a contracultura en Espanya. Joan Oleaque, moltíssimes gràcies per haver vingut al nostre programa i ja saps que tens la porta oberta. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.